Tutorial per a inscriure's en els cursos de formació de la Vora. En Google busquem la Vora. Fem clic en la Vora, Generalitat Valenciana. Tanquem la finestra que ens apareixerà automàticament i fem clic en Accés.lavora. Entrareu en Punt Lavora i dalt a l'esquerra feu clic en accedir a la demanda d'ocupació o DARDE mitjançant NIF, NIE i PIN. Introduïu el vostre NIF, NIE i PIN. El PIN podeu trobar-lo en la part baixa del vostre DARDE. Si heu perdut o oblidat el vostre PIN, podeu aconseguir un altre fent clic en He oblidat el meu PIN. Una vegada hem entrat en Punt Lavora, punxem en Formació i a continuació fem clic a Consultar. Podeu buscar un curs específic escrivint la paraula clau que l'identifica. També podeu consultar l'oferta de cursos de la província que vos interesse. Fem clic a buscar i ens apareixeran els cursos de formació disponibles. Triem el que més ens interessa i podrem llegir els requisits, la descripció, el contingut i les dades de contacte del curs. Fem clic en M'interessa i a continuació seleccionem Desitge sol·licitar ser inclòs en el procés de selecció. Continuem i Punt Lavora ens dona l'opció de facilitar el nostre correu electrònic per a rebre notificacions. Després de continuar, podrem afegir un currículum específic al curs fent clic en Currículum. En finalitzar, si necessites un justificant, l'obtindràs fent clic a Obtindre justificant. Finalment, si seleccionem Tornar i Nova cerca, podem tornar a buscar un altre curs de formació.